Talleres Bañuls y Carbó. Somos profesionales formados en las más novedosas tecnologías, con más de 25 años de experiencia en el sector. Taller de servicio completo de todo: diagnosis, electricidad, electrónica, mecánica en general, neumáticos, especialistas en Mercedes-Benz. Y ahora, aprovéchate de nuestra nueva oferta: pre-ITV gratuita. Carré del Algar 30, Benirredrá, 96-295-4329. Tu coche en las mejores manos. J. Hernaiz, empresa fundada en 1980. Más de 36 años dedicados a la venta, alquiler y reparación de carretillas elevadoras, transpaletas, apiladores y retráctiles. Contamos con la total confianza de las mejores empresas de la comarca. Somos distribuidores oficiales de Junga Inrich. J. Hernaiz, calle del Smusic 5, polígono Alcodar Gandía. Saneamientos Martínez, el almacén de fontanería y calefacción para todos, para profesional, para industria, para particular. Tenemos todo lo que quieras en fontanería, calefacción, por supuesto para tu baño. Somos distribuidores oficiales de Roca y todos los repuestos que necesites. Saneamientos Martínez, especialistas en fontanería, Alcira, Ontinent, Requena y en Gandía, Parque San Pérez 7, con parking propio, 962-869-087, saneama.com. Saneamientos Martínez, almacén de referencia en fontanería para todos. Saneamientos Martínez, Hernaiz y Talleres Bañuls y Carbó patrocinan el tiempo. Què tal? Bon dia. Comencem avui amb una recomanació. Vaig anar molt en compte amb els refredats perquè aquest horatge és perfecte per agafar un bon. Comencem el dia amb temperatures baixes, l'acabem també amb fred, però al centre del dia les temperatures van recuperant-se i toquen o superen els 20 graus. És l'horatge que hem tingut, el que tindrem i el que tindrem també de cara als pròxims dies del cap de setmana i fins i tot primers dies de la setmana que ve. A les imatges del Meteosat, apenes es pot veure algun núvol al nord de la península, algun núvol a la zona de l'Estret i la resta de la península continuem parlant d'estabilitat absoluta també així a la Comunitat Valenciana. Apenes hem pogut veure, és que vivim a vora mar, alguns núvolets mirant cabalers, illes, balears, núvols que a més estan molt trencats i són completament inofensius. Pel que fa a les temperatures, aquesta passada nit no ha fet tant de fred, han pujat 1-2 graus, però encara ha gelat en punts de l'interior on trobem valors entre 0, 1, 2 o 3 graus negatius. A les comarques centrals i al nord de la comunitat, temperatures entre els 2 i els 4 graus. I ja al centre i cap a la costa, temperatures més altes. A les capitals, la mínima ha sigut de 7 graus i les temperatures més altes han quedat al voltant d'aixòs 9 graus que hem tingut a Gandia, és 10 de moltes poblacions, de molts municipis de la Marina, o cap al sud també 10 graus de mínima han tingut a Torrevieja. Així a la safora ha fet fresca, no tanta com ahir. Les temperatures mínimes han pujat 1-2 graus, la més baixa, això és 2 graus de mínima de Barx. D'ahir passem a 6 de Benifairó, de Ròtova, 7 de Vilallonga, i junt a la costa temperatures entre 8 i 9 graus. Les màximes quedaran sense canvis o pujaran lleugerament, acostant-se als 18, 19, 20, fins i tot 21 graus al centre del dia. La situació meteorològica, ens agradaria parlar-los de precipitacions, de canvis, però continuem parlant d'estabilitat i de temperatures molt suaus. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia.
En el esquema de la situación meteorológica, tot ve marcat per la presència de l'anticicló al sud de Gran Bretanya, a l'oest de França, al nord de la península Ibèrica, bloquejant el pas de qualsevol borrasca que pugui arribar des de l'Atlàntic, que pugui portar canvis i precipitacions. Trobem un altre centre d'altes de baixes pressions situat al sud d'Itàlia, sud de Grècia, nord d'Àfrica, on les precipitacions estan localment molt intenses, precipitacions que ja voldríem així a la Comunitat Valenciana, i les temperatures tampoc van a patir massa canvis. Veiem com la isoterma de 10 graus penetra pel ponent de la península, fins i tot es dirigeix cap a la Comunitat Valenciana, i això vol dir que les nits continuaran fresquetes, però entre el dia les temperatures fins i tot poden tindre tendència a pujar. Demà començarem el dia amb els fluixos de xaloc, la mar cada volta més tranquil·la, encara en les últimes hores quedava una miqueta de mar de fons, i tindrem un dia assolellat, temperatures mínimes un poc més altes, també pujaran un poc les temperatures màximes, i potser a última hora tinguem presència d'alguns núvols en les zones de litoral, amb la presència d'aixòs vents fluixos de xaloc que aporten humitat des de la mar. Les temperatures màximes i mínimes previstes per demà divendres, les mínimes potser desapareguen les gelades de les comarques de l'interior, encara quedant en valor de 2, 3 o 4 graus, pujaran també a la resta de la comunitat un o dos grauets al llarg de la nit i matinada, i atenció a les màximes perquè tocaran o superaran els 20 graus no només junt a la costa o les comarques més centrals, sinó també puntualment en alguna zona de l'interior. I el cap de setmana, horatge que continuarà molt estable. Així, demà divendres tindrem vents fluixos de xaloc, la mar cada volta més encalmada, temperatures mínimes més altes, quedaran entre 4, 5, 6 graus en punts de l'interior les més fresquetes, però ja en punts de la costa fins i tot les temperatures podran quedar al voltant dels 10 graus i les màximes sense canvis o pujant. I el cap de setmana, dissabte, una miqueta de vent de mestral cap al nord, vents fluixos de xaloc cap al centre i cap al sud, podem tindre algun nuvolet en les zones més costaneres de la Safor o de la Marina, i diumenge, dia marcat per l'estabilitat, temperatures sense canvis i també postcanvis per començar la setmana. Com a molt, destacar que a la meitat nord de la comunitat dilluns podien tindre una miqueta de vent de ponent, de mestral, que farà pujar les temperatures en punts de la costa, però les mantindria sense canvis a la resta de la comunitat. Talleres Bañuls y Carbó. Somos profesionales formados en las más novedosas tecnologías. Con más de 25 años de experiencia en el sector. Taller de servicio completo de todo. Diagnosis, electricidad, electrónica, mecánica en general. Neumáticos. Especialistas en Mercedes-Benz. Y ahora, aprovechate de nuestra nueva oferta. Pre-ITV gratuita. Carrer del Algar 30. Benirredrà. 96 295 43 29. Tu coche en las mejores manos. J. Hernaiz, empresa fundada en 1980. Más de 36 años dedicados a la venta, alquiler y reparación de carretillas elevadoras, transpaletas, apiladores y retráctiles. Contamos con la total confianza de las mejores empresas de la comarca. Somos distribuidores oficiales de Junga Inrich. J. Hernaiz, calle dels Music 5, polígono Alcodar Gandía. Saneamientos Martínez, el almacén de fontanería y calefacción para todos, para profesional, para industria, para particular. Tenemos todo lo que quieras en fontanería, calefacción, por supuesto para tu baño. Somos distribuidores oficiales de Roca y todos los repuestos que necesites. Saneamientos Martínez, especialistas en fontanería, Alcira, Ontinyent, Requena y en Gandía, Parque San Pere 7, con parking propio, 962-869-087, saneama.com. Saneamientos Martínez, almacén de referencia en fontanería para todos. Saneamientos Martínez, Hernaiz y Talleres Bañuls y Carbó han patrocinado el tiempo.